Ha tornat a passar. Què dius? Però et trobes bé? De veritat, necessites ir ja. Vols que quedem aquesta vesprada? Sí, per favor, ho necessite. No cal que estiguis així, conta'm, què et passa? Sempre és el mateix, estic farta ja. Però què ha passat aquesta vegada? Tot per culpa dels diners, han tornat a discutir. Si vols et puc ajudar en... No, no vull res, tan sols vull l'oportunitat d'anar al conservatori. Doncs tinc una bona notícia per a tu. Tinc una amiga que et podrà ajudar. La vida ha sigut increïble. Moltes gràcies, em fa molta il·lusió. Aquest és el meu somni. Mireu, aquestes són les fotos que li vaig fer a Lluna abans de que se n'anara. Són de molta qualitat. Que boniques. Si voleu, us faig per abans per algun curs. Val, estaria bé. Estiració nois. I l'estiració. En segona. I estirar el braços. Tercera. Cuarta. I cinquena. ¿Te pasa alguna cosa? No res, tan sols tinc un poc de mal al turmell, però serà de randallar. Següent. Passa. A veure, això no passa. Què et passa? Que me da el turmell. Turmell? A veure, espera. Ei, com vas? Estic bé, però encara m'han dit que no faig cap esforç, he de fer repòs. Doncs aleshores hem de pensar què fem amb la coreografia. Ho sent, xiques, de veres, però jo penso que em recuperaré. No és culpa teua, no et preocupes, per això ja estem nosaltres. I ara què fem? Això ja va molt bé, que tot ja ho podem deixar ara. Però ja puc pensar en moviment? Sí. Clar que sí, no et preocupes. Moltes gràcies. Bona vesprada a tots i a totes. Benvinguts al 5è concurs de dansa. Les primeres en ballar serà una professora amb la seva alumna, que ballaran la cançó Who Am I to Say de Who. Un aplaudiment per a ells.
love of my life, my soulmate. You're my best friend. Y la profesora a la mejor coreografía es... Jo tinc un amor petit.